tingueu sempre present l'ordre en el que heu d'agafar i en el que heu de fer les coses, i que si ho feu d'aquesta forma veureu que no acostuma a haver-hi cap tipus de problema. Òbviament heu de començar per llegir molt bé l'enunciat i tenir clares les hipòtesis, hipòtesis que tenim aquí a la banda dreta de l'Excel, que veieu que per exemple tenim un creixement de vendes al 20 del 10%, el cost de les mercaderies venudes està entre el 83 i 84% l'any 2003 i 2004 i així successivament. I també hem fet de la mateixa forma amb el balanç de situació. Bé, comencem resolent, inicialment parlant, la compta de resultats amb la planificació econòmica. Ens diu que les vendes creixen un 20% a l'any 2003 respecte a l'any 2002. Per tant, el que hauré de fer, el que hauré de fer és indicar que les vendes de l'any 2002 li haig de sumar 1 més el 20%, que és el creixement que tenim programat de cara a l'any 2003. I veieu que surt aquests 36.000 euros. Si tirem cap a la dreta, ho tindrem perfectament referenciat i efectivament tindrem que el creixement de l'any 2004 és del 10% respecte a l'any 2003. Quin és el cost de les mercaderies venudes? Ens diuen que és el 83% a l'any 2003 i a l'any 2004 serà el 84%. Fet això, ens tocaria calcular el marge brut, que no és res més que les vendes menys el cost de les mercaderies venudes. I acte seguit també tirem cap a la dreta. Els salaris ens diuen que augmenten un 20% respecte a l'any 2002. Exactament igual passa amb les despeses generals. Doncs, si ho tenim correctament calculat, l'únic que haurem d'agafar i l'únic que haurem de fer és omplir cap a la dreta. L'EBITDA serà el marge brut menys els salaris i menys les despeses generals, i omplint cap a la dreta ja tindríem calculat el compte de resultats fins l'EBITDA. Aquest hauria de ser la primera part del treball, perquè si us hi fixeu, totes aquestes variables fins l'EBITDA no depenen en cap cas de cap altra partida del balanç de situació. Per tant, el primer que hem de fer és omplir des de les vendes fins a l'EBITDA. I acte seguit ja començarem a omplir altres partides de balanç de situació, concretament les partides d'actiu. Passem ara a solucionar l'actiu. Ens comenta aquí que la caixa mínima és 50 i a priori agafarem i per simplificar posarem que la caixa mínima en ambdós casos són 50 milers d'euros. Una altra cosa és que després ja veurem en funció si l'actiu o el passiu és més gran un que l'altre, si s'ha de fer l'ajust via caixa o via crèdit. Després d'això mirem els clients. Els clients, si us hi fixeu, són a qui li venem i hem venut 36.000 euros en un any als nostres clients. Un any té 360 dies. Si els nostres clients ens deuen els darrers 90 dies, lògicament els nostres clients ens deuen 9.000 euros i el mateix podem dir de cara a l'any 2004. Respecte a les existències, nosaltres sabem que les existències estan valorades a cost, a preu de cost. Per tant, haurem d'agafar el cost de les mercaderies venudes. Aquest és l'import del cost de les mercaderies venudes en un any, és a dir, 360 dies. I, per tant, en aquest cas concret, en vista de que mantenim les existències durant 20 dies en el nostre magatzem, doncs l'import correcte seran 1.660 euros. Omplim cap a la dreta i tenim els 1.848 de l'any 2004. L'actiu circulant què serà? La suma de la caixa, dels clients i de les existències. En aquest cas, 10.710 i 11.798.
L'actiu fix net ens diu que és constant. Això vol dir que l'actiu fix net no varia d'un any respecte a l'altre. Segueix sent cada any 6.000 unitats. Fet això, ja tenim calculat tot l'actiu de l'empresa, sumant l'actiu circulant i també l'actiu fix. I si us hi fixeu, ja podem calcular novament una nova partida de compte de resultats, que en aquest cas és l'amortització. L'amortització de què depèn? L'amortització depèn de l'actiu fix i ens diu que és el 10% de l'actiu fix de l'any anterior. Per tant, a l'any 2003 serà un 10% de l'actiu fix de l'any anterior, és a dir, de l'actiu fix a 1 de gener del 2003 o a 31 de desembre del 2002, que en aquest cas és 6.000 euros. En vista que és constant, veiem que no varia i que cada any són 600 euros que minoraran l'EBITDA i tindrem l'EBIT, que seran aquests imports d'aquí, 2.796 i 2.740. Passem a omplir ara les partides de passiu. Comencem pels proveïdors. Els proveïdors és a qui els hi comprem. Per tant, abans de calcular els proveïdors, haurem de calcular les compres. Què són les compres? Les compres és les existències, perdó, el cost de les mercaderies venudes més les existències finals menys les existències inicials, és a dir, les existències de l'any anterior. Torno a repetir per si algú no ho ha vist. Les compres de l'any 2004 serà el cost de les mercaderies venudes de l'any 2004 més les existències finals de l'any 2004 menys les existències inicials del 2004 que corresponen a les existències finals de l'any 2003. En aquest cas, 33.452 euros. Si jo als proveïdors els he comprat durant l'any 2003 30.173 euros en un any, amb 360 dies, i els hi dec els darrers 30 dies, quan els hi dec als meus proveïdors? 2.514 euros. I a l'any 2004, si jo els he comprat 33.452 euros en un any, és a dir, amb 360 dies, i els hi dec els darrers 30 dies, què els hi deuré? 2.788 euros. Deixem els impostos a pagar i el crèdit bancari per més endavant. Calculem ara el préstec bancari, que ens diu que cada any nosaltres anem retornant 500.000 euros. Per tant, el préstec bancari a l'any 2003 serà 2.000 menys aquests 500 euros. I a l'any 2004 aquests 1.500 euros seran minorats per aquests altres 500 euros d'aquí. Fins aquí, més o menys, tot sembla senzill. A partir d'aquí és quan comença a complicar-se una miqueta tot, perquè hem de barrejar partides de passiu amb partides de compte de resultats. Fixeu-vos, ara anem a tornar a la partida de compte de resultats. Fixeu-vos que no tenim calculades les despeses financeres, malgrat tot, nosaltres sabem que les despeses financeres són el 10% dels deutes d'aquest any. I els deutes d'aquest any inclouen tant el préstec bancari com el crèdit bancari. Algú podria objectar i dir: home, però és que el crèdit bancari encara no l'hem calculat. No patiu. Al final de tot, farem servir com a xifra de tancament el crèdit bancari i veureu com tot quadra a la perfecció. En aquest cas concret, posa 150 a l'any 2003. Veureu que això és així perquè només ens estem calculant aquest 10% respecte al préstec bancari i encara no tenim en compte el crèdit bancari. Ja ho arreglarà això l'Excel al final quan fem la xifra de quadrament via crèdit. El que sí que sabem que si a l'EBIT li restem les despeses financeres, tenim el BAT, el benefici abans d'impostos. I que si el benefici abans d'impostos el multipliquem per la taxa impositiva, que en aquest cas és el 30%, tindrem els impostos a pagar i aquests impostos a pagar minoraran el BAT i ens deixaran
un benefici net. Benefici net que, òbviament, entre la fila 11 i la fila 14, aquest resultat és un resultat provisional que després veurem com efectivament canvia quan hàgim calculat totes les partides de passiu. Ara ja estem en situació de poder calcular altres partides de passiu. Per exemple, els impostos a pagar. Els impostos de pagar què són? Doncs els impostos a pagar són aquests 794 euros que tenim a la fila 13, a la columna C, en aquest cas a la cel·la C13, que reflexa els impostos que haurem de pagar a Hisenda. D'acord, aquesta partida és una partida provisional. Quan calculem el crèdit bancari ens variarà, però ara ho agafem i ho deixem indicat d'aquesta forma perquè no suposa cap tipus de pega en aquest sentit. Els recursos propis, en vista de que no repartim dividends, seran els recursos propis de l'any anterior més el benefici de l'any. I el benefici de l'any què serà? Lògicament, òbviament, la fila 14, que ens indica quin és el resultat de la compta de resultats. El passiu circulant ja sabem el que és. Els proveïdors, més els impostos a pagar, més el crèdit, que encara no l'hem calculat perquè és la partida de tancament. I el total del passiu sabem que és el passiu circulant més el préstec bancari més els recursos propis més el benefici de l'any. Si us hi fixeu, actiu i passiu no quadra. En aquest cas concret, què hem de fer servir com a xifra de tancament quan l'actiu és més gran que el passiu? Quan les inversions són més grans que no pas la forma de finançament? El crèdit bancari. Com fem aquest quadrament? Agafant tot l'actiu i minorant totes les partides de passiu, proveïdors, impostos a pagar, préstec bancari, no afegim passiu circulant perquè el passiu circulant és les files 36 a 38, ja les hem anotat, el recurs propi i el benefici de l'any. Si fem això, ens sortirà a zero, sabeu per què? O ens sortirà una referència circular, sabeu per què? Perquè ens hem oblidat d'habilitar el càlcul iteratiu. I ho hem d'agafar i ho hem de fer. Ho torno a fer perquè he anat massa ràpid. Arxiu, opcions, fórmules, habilitar càlcul iteratiu. I en aquest cas concret, fixeu-vos com sí que ens apareix aquests 4.420 i aquests 4.173 que ens fa que l'actiu i que el passiu es quadri. I si us hi fixeu aquí dalt, el resultat també ens ha variat perquè ara ja no està calculant, per exemple, les despeses financeres només sobre el préstec bancari, sinó també sobre el crèdit bancari. Doncs amb això ja tindríem calculat tant el balanç com la compta de resultats previsional i això és tot el que es demana en l'apartat de planificació financera.